Vale, pero escucha, mira dónde tienes el foco. Esto marca y esto marca. Cuando puedas, a tu sitio. Sí. Vale. No me olvidan ellos. Sí, para adelante, para adelante. Tira la cámara de arriba. Ahí. Vale, ya decís la pose. ¡José! Vale, fíjate. ¿Qué es esto? ¿Mi padre? No, no se ve nada. Ahora. Donde quieran. Lo único que necesitaría es alguien que centre un poco el proyector. Alguien que sepa. ¿Vale? Exactamente. Mira. ¿Sabes ahí? Sí, sí. Vale. Entonces, como tienes luz, un poquito. Mira, no, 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 no. Ahí. ¿Vale? Vale. Cuidado, este es el tiempo. Yo creo que lo sabéis, ¿verdad? Mira, centro sexto. Ah, ahí, perfecto. ¿Te has vendido Fa temps que ens odiem. És mutu, suposo. Al meu pare mai li ha agradat. La diferència és que com ma mare ja no està ni tan sols ho dissimula. Jo tampoc ho faig. Però almenys intente controlar-me. Sé que tinc les de perdre perquè ser menor d'edat limita molt. Així que he d'aguantar-me. He d'aguantar-me encara que em coste tant com escriure en la merda de l'olivete. Una olivete que hauria d'estar en un museu i que, ei, m'obliga a utilitzar cada vegada que he d'entregar un treball a classe. El de llengua ens ha demanat que escrivim sobre el que ens abellisca, que ens deixem portar. Si ho faig, potser no continga ni un minut més les ganes de dir-li a mon pare quan lo dia. Quant de mal em fa i quantes ganes de perdre-lo de vista tinc. A la meva mare també la treia de les seues caselles, sí, encara que no diguera res. O si ho va dir, jo no em vaig adonar. L'infància és una merda. No t'enteres de res. I després, de sobte, tas. La puta realitat. A veure si et portes com Déu mana. A veure si aprens a escriure com Déu mana. Cada vegada que el meu pare diu aquesta paraula el mataria. A ell li agraden els meus germans més que jo. Li fa gràcia a Dolce el menú. No li molesta ser el mitjà. I li cau la baba a Ignasi, el major. A més, tres no hi ha bronca mai. Al contrari, en tant de fotre'm a mi, mon pare i el seu puto Déu ja tenen prou. A lo millor sí que hauria de revelar-me, sí, i dir-li que no pensi suportar les seues males ares, ni les seues bronques, ni les seues amenaces, i que em dona el mateix no ser el fill que hi voldria, no, tampoc que ja ha sigut el pare que jo hauria desitjat. No, no vull, no puc contindre'm més. Vaig a cridar-ho ben fort a tot el món, al meu pare, als meus germans, a qui faça falta. Vaig a cridar-ho fins que esclaten les finestres, fins que acabe tot això que ja dura mesos, fins que el soroll de les tecles siga brutal i cada lletra soni com una bala, com un dispar, pum! Un dispar en el que vaig a enviar-ho tota la merda d'una puta vegada! Buah.
Aleshores yo ya sabía el que andaba a pasar. No vas a dubtar ni un momento. Ni tan sols quan algú va cridar a l'ambulància. Quan vaig veure el meu pare amb el cap rebentat a pocs centímetres meus. Aleshores jo ja no estava allí. No em trobava en este lloc. Desterrat. Perdut en un món que no té ni nom ni temps. No hauria d'haver passat. Em dic... Em repetís y me enfade. Y a pesar de la rabia, traté de no torturarme pensando en todo el que me ha quedado perfecto. La única cosa que recuerdo es la meua muerte. Y en cara hoy, con mis amor, siento unas ganas inmensas de aferrarme a la vida. Y yo. ¿Y en cuanto te muera algo? Como en la nueva clase han posado a repetidors, la mayoría de profes entren en cara d'asco. Y después diuen que las clases están fetes a la charla. Sí. Pero eso es la nueva clase este mes que espero. En bachillerat, flipes. Eso es porque en una semana y así que es gotada de todo lo que es la semana. Así cada escuela piensa que la su asignatura es la única de moda. ¿Y qué? ¿Te has tornado a tocar Edu? Una otra vegada el pin que la mía. El primer que fet és mirar-me que les mamelles. Que bé que us ha sentat algun gestiu. Qualsevol dia li van a trencar la cara. Jo mateix. I tu què tal? Els mateixos de l'any passat. Mensoni en socials. Ah, la cal d'estudi? Sí, la mare del friki. A mi em donis vida també. I què t'ha paregut? No m'ha caigut mal. I això d'història no és lo meu. I algú més que et mola? Álvaro. ¿Ese qui és? És nou de llengua. És estrany, però pareix bon tio. Avui ens ha dictat un poema d'una illa o algo així. Jo no entenc res, però li ha posat una emoció. I ens ha demanat que siguin creatius. Tu eres creativa, Mary? Molt. Tu demostres? Anem al cine després de classe. Sí. Oh, un dilluns? Impossible. Mon pare no em deixa així un dilluns ni de conya. Parla'n ta mare. L'excusa del cine clàssic sempre funciona. No sé per què, però sempre funciona. No, ma mare està molt pesada esta setmana. A més, tinc que entrenar. I sempre tan ocupat. És el que té ser col·lega de Bruce Lee. Mira que eres xulo. Sí, s'aneu al bar? Sí. Vine, porta'm algo de beure. I escolta, Piqui, molt guai ta mare. I expliques el noia en la meua nota, eh? I amb la meua. Va, Marcos, convideu-li algo. Sí, home, sí. ¿Alguna cosa més desitja el senyor? Cabrón. ¿I el nou de llengua us ha agradat? Álvaro. Sí, parejo. Doncs igual que la resta. El primer dia moren tots. Què sí, fan? Alguns i el primer dia. A veure, quants anys portem així? Infinit. I quantes vegades hem sentit que no estaven perdent el temps? Tio, avui estàs molt bé. I el poema és, eh? Ho heu pillat? Jo ja el coneixia. És que tu eres molt llesta. Si emprens el viatge cap a Ita. I on queda la Itaca eixa? Jo no veig el moment. Ves que mira que Itaca. On siga. Almenys este tio ens farà. Pensar, pensem prou. Jo, home, sí. Ei, què tal amb el director? Mal. Diu que han hagut moltes queixes de l'últim número de la veu. De qui? Els pares de l'amor. Han posat una reclamació d'inspecció. I per què? Diuen que hem fet proselitisme homosexual. Com? Estàs de conya, no? No. Es queixen del test que vam escriure. Home, ja vas dir vos que era un poc fort. És literatura. La literatura de veritat sempre és forta. Si no, és màrqueting. Mira, un relat obscè, explícit e inadequat per a un mitjà escolar. Porta l'assignatura de la presidenta de l'AMPA i dos quals pares. Ai, un parell de profes del claustre. A què ho has, Eduardo? Mira, com ho has sabut? Me la té xurada. No eres tu a sol, Brenda. Es passa molt a totes les dies. Hauríem d'escriure sobre això. I denunciar-ho. Qui li dirà el professor? No, ni de cor. A més, Gerardo ha dit que vol llegir el número abans d'enviar-lo a l'any. Hauran sigut 4 mesos. Segur que la major part dels pares no ha dit res. I què? Pues que així ningú vol tindre mogudes. Doncs ja ho tenim, no? El què? El tema de portada. Censura i LGTB-fòbia al segle XXI. Ah, la Gerardo no va autoritzar res d'això. Em falta que fa hòstia, li passem una maqueta falsa i enviem impremta a la bona. No, això sí que no, que es poden ficar en un lío, eh? Mira, millor.
Que si de tornar a escribir un altre any sobre la apasionada monta del campionat de la ortografía, te juro que me talle les nenes. Va? ¿Ens posem a la feina o qué? Tres y acción. Chicos, ¿quina es la vuestra opinión de la peli? Raúl, ¿qué te ha parecido la peli de hoy? Esto de la leña es lo mejor. A ver, sí. Eso no aniràs a pensar-ho. Home, sí, espera, el meu Insta. Somriu. I no podem fer res sense que el penses al teu Insta. Doncs a mi sí que m'agrada, eh? És com una espècie de viat, igual que aquí, no? No. El meu blog pensa imatges per il·lustrar els meus microrelats. Microrelats. No fas selfies ni vídeos de conya, que és diferent. Que no són vídeos de conya. I quan siga un director reconegut ja t'ho recordaré. Oh, la pel·li vos ha agradat, no? Un poc amarga, no? Home, és un clàssic. A veure si posen alguna comèdia, perquè portem una ratxa de drames. Els pel·lícules són bones. El cine de veritat sempre fa mal. Així hi ha molta passió. No, frustració, que és diferent. No, però perquè és una búsqueda. I quan busques t'arrisques de no donar amb el que realment necessites. Ja. I tu què penses, Sandra? Estàs bé? Sí. Segur? Estic un poc cansada. M'he passat l'any d'estudiant. No sé, sols portem un mes de classes. Ja ho sé, però és molt estressant. I què? No sé, tot pesat. Tot pesat. Ma, parlem de la pel·li. I quina escena us agrada? La del tren. És brutal la mirada de James Dean quan es puja a ell. Busca algo que no existeix. Però això és desespero. Et pot destrossar la vida buscant una cosa que no vas a trobar. Aleshores, què tens, Sandra? Conformar-nos en el que vinc. No, però podria ser més realista. No, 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 ser realista és una merda. No es pot canviar res. Que si totes les nits... Esperant-te que et digui alguna cosa! No devia entendre res! I tampoc vaig apropar-me a Marcos! No vaig a demanar que parli quan ha decidit callar! I són les proves les que el condemnen! Les seues empremtes estan a la màquina! I a les tisores! A més... Ell i jo mai ens hem dut bé. Marcos em mira amb ràbia. Veu en mi l'home que ell mai va ser. I ja sols és fort quan està en una competició o quan està al gimnàs. És bo lluitant contra algú. Però si el fort de veritat sóc jo, el que es va fer càrrec de tot quan va morir mamà i quan pare va caure en depressió. La força és això, Sergi. La força és menjar-se la ira i continuar davant. I no sé si vull saber per què Marcos va fer el que va fer. Les seues empremtes estan a la màquina i a les tisores. M'importa molt poc si té o no té sentit. La vida tampoc ho té. I ens aferrem a ella com a animals. El per què no importa. Ignasi! Has sigut tu? Què dius? Has entrat al meu... Què dius? Vols calmar-te? Papà m'ha castigat pel puto pare. Per què l'hagués sigut jo? Si no vas a classes, cosa teva. M'ha dit que en Quim és tu. Que si vaig en Centola. Tu sabràs per què t'ho dius. Fins i tot sap el seu nivell. He dit que aquí... És que jo què? Per què l'hagués sigut jo? Que no us fiqueu en ma vida. Hòstia, doncs parla el papà! Però no em dones la braça a mi! Segur que tu l'has ajudat! Ell i mamà estan preocupats! Ja, ja, no em deixen ni respirar! Volen saber si et passa alguna cosa! En casa estàs molt rar! Mai que havien posat un pap! I? I? No és culpa meva! No! D'aleshores de què? Estic agobiat! Res més!
Bachillerat es una merda, pero eso me vas a alcanzar a respirar y ¡pum! Y vas a soles con el Joker y se... ¿Quién es, dona? Los que ese tío es mayor de edad. ¿Qué pensás? ¡En mis haces que! ¡Un mes! ¡Haces que! ¡Un mes! ¡Cómo te quieres! ¡Hostia! ¡Opa! ¿Tú qué te importa? ¿Sabes que no puedes decir? ¡Claro que vas a decir! ¡No! ¡Es el aniversario de la mierda! ¿Y qué? ¿Estás castigado? ¿Ah, sí? Sí. ¿Qué pasa? ¿Que ahora también eres mon padre o qué? ¿Tú sabes con quién fica mi papá cada vegada que tú pases de él? ¡Me importa una merda! ¿Mi mamá? ¿Eh? ¿Qué me dices? ¿Sabes con quién fica mamá? ¡No sé que no te vas! ¡No sé que me dices! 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 ¡Marto! ¡Si esperas que el perdone a Sergi! ¡Estás muy equivocado! ¡No hay perdón porque la vida no te marcha enrere! La vida siempre cap avant. Y las feridas siempre continúan obertes al cor. Eso es lo único que aprecio en ese times. Eso es que estemos soles. Podemos estar a mis compañeros, a la familia, a mis amigos. Pero cuando... ¡Hola, Gaby! ¿Cuántas personas innecesarias? Esta festa había que convidarlos a todos. Doncs no et vindria malament fer alguna de quant en quant. Sí, és una festa multicultural d'eixes. Sí, ja veus. Fins i tot admetim a xocs. Al final, et trencaré la cara. Així ningú va trencar res, que la festa és meua. Esta festa és una merda. On està el Ron? No hi ha Ron. Doncs vaig a merda de festa. I estos dos? I estos dos era precís que vingueren? Un poquet d'exclusió social no està gens mal. Això és valla. I jo què sé. Però què passa avui? Deixa'm en pau. Vinga, ja portes tot el dia igual. La música és una merda. Coneixes alguna cançó? Cap. Veus? I què volies? Què volies? Als friquis li agraden aquestes coses. I això? Res. Com que res? Una paret. T'han donat amb una paret? S'ha tornat a fer la cosa. Pot tornar pitjor? Aleshores? És com a mirar els meus vells. Com un puto fracàs. No m'ho diuen, però pensen. Pensen que han tingut mala sort. Que és una merda, com sóc. Creus que eres l'únic? De vegades ho intento, Emili, de veres. Però no val la pena. No em van a deixar de mirar de manera diferent. Jo no tinc la culpa de les seues merdes. Perquè ja prové no s'arregla res. Així tampoc. Em toca els collons que em mire d'aquesta manera. Lo millor que podia fer era donar-me contra aquesta paret. Menys que qui? Menys que ells, que estos, que tots! Mira, mal, no som menys, encara que de vegades els fillons així. Això, això és els meus pares. El seu futur sóc jo. Què t'ha passat amb el teu pare, eh? Ara? Sí. No res, dona igual. L'altre dia, per què no? Res. Saps ja per què volen tancar la revista? Sí. Hem anat a direcció. Per demanar a Sònia que se suma a la petició de la mare. I qui ha anat? Gerardo. No em respon al mòbil. Segons mon pare, que sí que té línia directa a mi, a Déu no li molesta la meua forma de parlar ni la meua forma de vestir, no.
El que realment li molesta és la meua forma de sentir. Per això m'està obligant a anar a un psicòleg. Però que aquesta forma es convertisca en normal. Però de moment no hem avançat. Jo vaig a intentar posar-me en contacte de nou amb Déu i tinc molt clar el que li vaig a dir. Ei, Déu, sent molt no agradar-te de veres, però he de confessar-te una cosa. A mi, tampoc m'agrades tu. No seguís les regles. Que no eres tu. Encara vull pensar que no estic així. Que vaig a despertar-me. Que vaig a despertar-me i ella estarà així. Així amb mi. Marcos, Adolfo està fatal. Hauríem d'emportar-lo a casa. Està amb Sergi? Sí. Per cert, digues-li al teu amic que siga més discret, Bart. Papà està avui molt nerviós i podria fer alguna tonteria. Què amic? El de negre. Ja saps qui. Ha vingut a recolzar-me. Així està de més, Bart. Ajudes amb Adolfo, no? Que sí. Si vols saber què li passa, ha començat a donar patades. És que en esta família sols sabem desfogar-nos a hòsties. T'esperem, va. Se'n vaig al teu amic. Ja vas. Si vols quedem després, demà. No, no sé. Podries anar a classe fins que et trobes millor. Ja, ja, això quan serà? Parlem després, val? Millor demà. Què es trae, no? Què? No sé. Tot. Un millet de matinada. Sa mare... Sa mare conduït a tota velocitat. Tu et pareix que és accident que s'ha dit? Eixe de la camiseta negra qui és? Xica'm el que queda quan es deixa tirat. I com li diuen? No sé, però es passa tot el dia enviant-se missatges a muntar Joker 88 en Instagram. Joker? Com el de Baba? A lo millor vinga, pues. Per a què? Pues per cridar la teva atenció. Però què dius? No és l'únic que faria una cosa així per tu. Anem. Pensar en esa vida la cual ya no vaig a viure. Esa vida que ya no tindrà xiques a les que besar, ni divendres en els que veure, ni fracassos que combatre. Almenys podré tornar a abraçar-la, vaig pensar. Perquè no sols pot quedar a soles la terra. No sols som terra. Som llum. I som energia. No em resigna la Déu. Mai m'he resignat a res. En això consisteix tindre esta edat. O sigui, que la moralina és que no t'has de fiar de
nos encara pichón. Y la moralina es que has de ser la criada. ¿A que sí? Uy, pero ¿por qué más os agrada los pelis que yo crié? Dios, pero si lleva los nudos un peliculo. Claro. Venga, va, anem al metro. No, anem vos al pichón, queda un poco. ¿Que vas a tornar a entrar? No, pero es que mon pare pensa que estic en un altre lloc i he de fer temps. I on se suposa que estàs? No li veuràs. Ja saps que no. Aleshores et quedes, no? Sí. Cuida estos misteris. Mira. Au. Adéu. Pensa que si Marcos no s'haguera enterat de tot el que m'estava passant, mai haguera destrossat aquest cotxe. Ni haguera passat tot el que va passar aquest maleït diumenge. Però de totes les Sandres que hi ha, de totes les que puc arribar a ser, la Sandra que s'atormenta és la que més m'agrada. Eixa no és la Sandra a la qual va cridar Marcos en el moment més dur de la seva vida, en la que va estar amb ella, amb Raúl, en la platja. La Sandra que ells veuen és la que sí m'agrada, la més real. I la més lliure, la que no té por ja sol és viu. Per això sé que Marcos no ho va fer, perquè va marcar el meu número per a contar-me la seva veritat.